la feina. Vale, ves per la confirmació. Ves per la confirmació del teu... Pues ves per al treball? Família. Futur. Absència. Futur. Preocupació. Futur. Responsabilitat. Futur. Futur. Estrès. Futur. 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 Deures. Drets. Futur. Futur. Família. Futur. Laila. Tu també? Aquesta vegada us heu passat molt. Espera, ens armari. T'has passat i molt. La meva té raó. T'has passat. T'has passat a la noia, Benzi. Ei, noies, però què dieu? Espereu-me! Isaura, vés a obrir la porta, va. Jo? Va, I en Martí? Tu, deixa'm en plau. Ostres. Hola, bonita guapa, que et queda sopar? Vale, gràcies. Vinga, sí. Els rius s'eixuguen i les aigües es corrompen, i als pous que estan més a prop del litoral, l'aigua se salinitza. La sequera és fruit de l'escalfament global i el canvi en el cicle climàtic. Les estacions es desdibuixen i es trenca l'equilibri de temperatures. Quan jo era jove hi havia aigua per tot arreu. Penseu que on anàvem a passar l'estiu, aquí al costat hi havia un llac. Ara només podríem fer figuretes de fang. Que sí, oi, que no t'importa. Fixeu-vos que l'altre dia ens van fer una xerrada a l'escola sobre l'aigua. Més ben dit, sobre la falta d'aigua. Clar, és que si es posen restriccions, ja veurem com ho farem. Això no pot ser. El que no pot ser és que sopem sense got. Vinga, Isaura, vés a buscar el got. Un altre cop jo, que vagi un Martí que no pot res. Ei, tu, deixa'm en plau. Encara no dius que sí, vés a buscar el got. No hi ha dret. Qui vol dir que no hi ha dret? No has fet res en tot el sopar? Calla, Isaura. Això, Isaura. Calla, acoblada. Si no marquem límits, es malacostumen. A la meva època, les dones... Que callis! Hola, sóc en Miquel Martínez. Vens per la feina? Sí? No t'hem acceptat. Miri-s'ho bé. Que t'he dit que no, passat. Sisplau, Que no tens miri-s'ho bé. ni el perfil ni el requisit. Segur que hi ha d'haver alguna cosa que... Ja tenim algo millor que tu, així que vés-te'n. Però senyora, Que no m'interessa, que si vols enviar... te'n vagis. Vaig
Mira, sí, aquí está. Aquí. Què passa? L'heu agafat? No, ho sento molt. Què? Per què? Perquè el dibuix que et vam demanar no estava bé. Però si jo vaig dibuixar el que em vau demanar. Mira, perdoneu, però això no és un Lucy, això sembla un camaleó. Però si és molt creatiu. Que no, Sí. que això no està... Endavant. Ves per al treball? Sí, i aquests són els meus papers. Val. Que no t'han acceptat. Què? Hola, amor. Sí, sí. No, tranquila, tranquila. A les 9 al restaurant, eh? No et preocupis, no et preocupis. Ui, un moment, m'han trucat de l'altra línia. Una altra vegada aquesta passada. Hola, Rosa. Que bé que m'has trucat. Jo també t'anava a trucar. Que hem de cancel·lar el sopar. Tinc reunió de feina i no puc cancel·lar-la. Sí, amb els alemanys. Que pesats. Ho sento, t'estimo. Quanta estona fa que estàs aquí? Una estoneta. Va, passa. Ostres, tu ets en... Tu ets en Miquel Martínez, de l'institut. Clar, tio, l'Àlex, què tal? Què fas aquí? Doncs mira, buscant feina. Aquesta és la meva última opció, eh? Si no m'agafeu aquí, acaba altre lloc, enrere. Doncs molts bons, els teus resultats. De veritat? Miquel, ja sabíem que no estàs a l'alçada de la feina. I per cert, com està la Rosa? La meva dona? Sí? Bé, suposo. Per què preguntes? No, per res. Només que si sapigués que t'estaves parlant amb una altra dona... Va, Martínez, que ens coneixem. Bé, si m'acceptés a la teva feina, potser podria guardar el secret. Mira, saps què? Què més me'n dona a mi? A part, ningú et creurà. Doncs li dic. Ei, vine. Crec que tinc una feina perfecta per tu, sí. Sí? Sí. Parlem. A principi de curs tenia molta vergonya, però ara m'he donat compte que no tinc tanta vergonya com abans. Al principi pensava que era una optativa molt avorrida, però al fin i al cap ha sigut una optativa molt bonica i he après a no tenir vergonya. Al principi del trimestre em volia canviar perquè em donava vergonya fer l'obra al final del curs i em donava molta vergonya, però al final m'he anat soltant amb l'optativa i al final de tot m'ha agradat molt. A mi fer l'obra de teatre no em feia molta gràcia perquè mai ho havia fet i tenia molts de nervis, però després per veure el resultat i tot, la veritat em va agradar molt i m'he divertit molt amb l'optativa i amb els companys. Ha sigut una experiència molt nova que m'ha agradat molt i espero repetir-la més. Al principi jo no volia participar i tampoc volia fer l'escena final perquè em donava vergonya, però després de jo sortir i fer la meva escena, tot bé.
mi em va agradar molt fer el personatge de l'avi perquè és un personatge que té un pensament i una mirada més vista cap al passat, i també tornant cap al primer trimestre, a mi unes coses d'aquesta optativa que em va agradar bastant i que em va sorprendre és que jo pensava que el primer dia o la primera setmana ja aniríem a fer una obra de teatre, però he après que s'han de preparar moltes més coses abans de fer una obra de teatre, com és el cos i la veu. Jo vaig passar molt bé a l'hora de fer el teatre, dins i fora l'escena, i em va agradar molt aquesta optativa. A mi també m'ha agradat molt aquesta optativa i una cosa que he après molt és que també tenim que treballar molt, com ha dit el meu company, la corporació, els ulls, la mirada i tot, i la veu també, fer-la molt alta i m'ha agradat. A mi m'ha agradat molt aquesta optativa, ja que hem pogut aprendre moltes coses i m'ha semblat molt divertida i interessant. A mi em va agradar molt fer l'obra, ja que en el moment que estaves fora de l'escenari estava molt nerviosa, però després, un cop estàs dintre l'escenari, ja se t'oblida tot i només penses en el diàleg, i si te'l saps bé, t'ho pots passar molt bé. En general, a mi m'ha agradat molt totes les coses que hem fet, i quan vam fer cos també estava molt amb energia i vaig fer tot molt àgil i bé, i després a les de veu, doncs quan fèiem les pràctiques la veu em sortia, però després quan vam fer l'obra i el dia abans de l'estrena la veu no em sortia molt perquè estava molt nerviosa, però després tot va sortir bé, i a l'estrena també al principi estava molt nerviosa i després quan vaig sortir se'm va treure la vergonya i vaig ignorar el públic i em vaig sentir molt còmoda en l'escena. Jo, per exemple, a l'hora dels assajos ho feia bastant bé i projectava la veu, i hi havia vegades que el diàleg com que l'improvisava i això anava bé. Però al moment de l'estrena li vaig donar cops a un maletí, no podia obrir la bossa i em vaig posar com massa nerviosa ja. Jo quan em vaig apuntar a aquesta obra de teatre, a aquesta optativa, no tenia ni idea de fer una obra de teatre, però ara sí sabria fer-ho. A mi al principi estic molt nerviosa, però quan vaig sortir a l'escenari ja no estic nerviosa i m'ha agradat molt. A mi, des que em van comunicar que hauríem de fer una obra de teatre davant de tots els nostres companys de segon, doncs em va entrar una pressió que era molt forta. Tots els dies d'optativa i la setmana abans de fer l'estrena tenia una pressió, però al final te n'adones que és com una pràctica més i l'únic diferent és que hi ha un públic, però es pot passar molt bé. Jo vaig començar una mica sobrat perquè feia teatre fora i jo pensava que tampoc aprendria molt, però m'he donat compte que he après un munt de coses, o sigui, jo ja sabia coses però he après moltíssimes coses més, he pogut millorar moltes coses que jo ja sabia i que cada professor i com cada director amb el que vas és diferent, no? I després que he pogut conèixer molt millor a molta gent que jo quasi no coneixia bé i he pogut fer-me amic de gent que no coneixia tant.